T'agrada el teu pis? M'encanta com veu treure la noia. Fent de fantasma. Vaig jo. Conxi, has vist el meu pis? Sí, aquesta és casa meva. Baixeu. No pot perquè Hem venut l'últim pis. Us toca escollir president. Teniu una setmana. Quin lloc és per a mi? I vaig i li dic, nena, si és que això no pot ser. Pots anar a fer això al teu pis? És que és una culimerdi. Calla, que tu ets aquí. Em diu que sí, que pot ser. Anem a saludar els nous veïns. Oh, vinc amb vosaltres. Hola, Jordi, Pau. Què fas aquí? Per matar per i vaig treure el meu vestit de fantasma a pensar que hi havia una festa de disfressa. Clara, vaig tornar i vaig trobar la porta tancada, em vaig comprar un pis aquí. De festa res, et volien fer por. Que lleig, però sé perdonar. Votar François a les eleccions de president. Ho faré. El guanyador d'aquestes eleccions és François Pazet i la vicepresidenta la Loli Beltrán. Un aplaudiment!